Benvinguts a un nou vídeo tutorial sobre LibreOffice Writer i en aquest cas veurem com s'estableixen vores i ombrejats de paraules o de paràgrafs i també vores i ombrejats de pàgines. Per veure-ho, ho farem mitjançant un exemple. El Writer disposa d'una eina que serveix per ficar ombrejats que és bastant potent, ja que permet aplicar-los no només als paràgrafs que siguin complets, sinó també a caràcters i a tota la pàgina. Per veure com fiquem vores ombrejats a paraules, el que hem de fer és seleccionar una de les paraules, per exemple aquesta d'aquí, i utilitzar la barra d'eines que tenim aquí amb aquesta funcionalitat d'aquí. Aquesta funcionalitat el que ens permet és posar un color de ressalt de caràcters. Si no diem res, per defecte, posa el color groc. Veiem? Si seleccionem diverses paraules, seleccionem el color que volem de fons i posa un color. Així, seleccionant tot el que volem canviar el fons de les paraules, doncs posarem un color que a nosaltres ens vingui bé. A més d'això, es poden posar també fons a un paràgraf sencer. Per fer-ho, el que hem de fer és posar-nos a sobre del paràgraf i seleccionar aquest pot de pintura que indica el color de fons. En aquest moment no cal seleccionar tot el paràgraf, sinó que posant-nos en un únic lloc ja podem canviar el color de tot el paràgraf. Veieu? A més d'això, també es pot posar fons a tota la pàgina. Per fer-ho, no tenim una eina que estigui a la barra d'eines, malgrat que es pot configurar i inserir-la també, però podíem anar al format d'estil de pàgina i aquí tenim una pestanya que diu àrea. En aquesta àrea podem posar un color sòlid o podem posar un degradat, podem posar una imatge, un motiu o una trama. Si volem posar un color sòlid, seleccionarem el color que volem i li donem a aplicar i després acceptar per sortir del quadre de diàleg. Si li donem a aplicar, veieu com ens ha posat tot el fons de la pàgina d'un mateix color, però també està respectant el color que hem posat a les paraules abans. Si el que volem és posar un degradat, marcarem el quadre de degradat i indicarem el degradat que volem. Elipsoidal, radial, axial, això podem fer proves, que sigui quadrat, i podríem posar un color inicial, un verd claret, i un color final, un verd més fosc. Això podem posar també un angle, com veiem està canviant, i seleccionar qualsevol d'aquestes opcions i podem jugar per veure com queda millor. Si apliquem, veurem que també ha canviat el fons. Una vegada fet això, li donarien a acceptar i ja està. I ja es mantindrà. Si el que volem fer és posar una imatge, aquí el Writer ens dona certes opcions. Seleccionem aquesta, per exemple, i li diem que sigui aquesta de fons. Li donem a acceptar. El problema que tenim quan fiquem una imatge és que potser les lletres o el text no es veuen prou bé. Per tant, el que hauríem de seleccionar és un fons que sí que es vegi per tal de que no quedi malament el document. Si li diem un motiu, el que podem fer és similar a fer una trama, el que passa és que en aquest cas el motiu el podem seleccionar nosaltres. Podem posar això d'aquí i el motiu es repetirà com si fos una trama. Seleccionem el color que volem i apliquem. I ara veiem com aquest motiu s'ha multiplicat a tota la pàgina. Si el que volem fer és una trama que estigui predefinida, és molt semblant a un motiu, el que passa és que ja estan fetes. La seleccionem i apliquem. I se substitueix el fons per aquesta trama. Si el que volem fer és posar una vora a la pàgina, hauríem d'anar també a format, estil de pàgina, i aquí on diu vores.
Seleccionem el tipus de vora, per exemple una vora total, que tingui una ombra i un color de l'ombra, que sigui blau. L'estil de la línia podria ser puntejat i el color de la línia també li podríem dir que sigui vermell, per veure el contrast. Apliquem i acceptem. I ara estem veient com el color de la vora és vermell i el color de l'ombra és blau. Si el que volem fer és aplicar una vora a un text, el que hem de fer és seleccionar el text i on diu format de caràcter, aquí tenim també una pestanya que diu vores i podem seleccionar la vora que nosaltres vulguem. Per exemple, si volem una vora a la part de dalt i la part de sota amb un color que sigui verd i amb un estil que sigui gruixut, doncs seleccionaríem o doble, aquest d'aquí. Acceptem i com veiem s'ha ficat una vora a la part de dalt i la part de baix. Amb això donem per explicat el contingut de les vores, tant de textos, el fons i les vores i fons de la pàgina. Per qualsevol dubte, em podeu escriure un correu o posar un comentari al nostre Classroom. Ens veiem al proper vídeo.